Espai Barça i Penyes. Avui, com hem dit, s'ha celebrat la segona part de l'Assemblea de Compromissaris del Futbol Club Barcelona. Una assemblea de compromissaris, aquesta segona part, que va quedar jornada el diumenge passat, ha servit perquè s'aprovés el fet de que el club busqui aquest finançament de fins a 1.500 milions d'euros per dur a terme l'Espai Barça, i que un Espai Barça que després serà passat a un referèndum a tots els socis, està previst pel desembre d'aquest mateix any. Per tant, aquesta primera gran decisió que necessitava la Junta ha estat aprovada en positiu per la majoria dels socis compromissaris, que també han aprovat la venda de la 49% de la participació del club en Barça Studios per poder comercialitzar, per poder fer el que cal amb aquesta branca del club, amb aquesta branca que formava part del Barça Corporate, i que el Barça vol vendre una part a uns accionistes minoritaris per poder-lo desenvolupar. També ha aconseguit la Junta la majoria de les reformes estatutàries que buscava, sobretot la que referia al tema econòmic, la suspensió de l'article 67, que també ha quedat suspès, així com també altres fets importants i fites importants, com el fet que el club s'hagi declarat un club que lluitarà contra la xenofòbia, contra l'homofòbia i contra el racisme. Per tant, també un punt important en la història i en el que és els estatuts ara mateix ja del club. I únicament hi ha hagut una taca negra, un punt que la Junta no ha aconseguit guanyar, no ha aconseguit la majoria suficient, sinó que ha guanyat la votació, però no ha aconseguit la majoria suficient, que recordem que eren un 66,6% dels vots, per aconseguir un canvi estatutari referent a les penyes. De fet, el tema de les penyes ha estat el tema que ha generat més debat en tota l'assemblea. És on hi ha hagut més intervencions de presidents de penya, de penyistes, majoritàriament de presidents de penya, no penyistes com a tal, sinó presidents de penya, la majoria, que estaven en contra de que el club canviés la relació que hi haurà entre el club, entre el club i les penyes. El club proposava que s'eliminés la Confederació Mundial de Penyes. Una Confederació Mundial de Penyes que el president Laporta ha explicat que el Barça va destinar més de 10 milions en els últims 3 anys per a aquesta Confederació Mundial de Penyes, que era i seguirà sent, perquè la votació no l'ha guanyat la Junta actual, seguirà sent un pur intermediari entre les penyes i el club. Per tant, a la vista de les intervencions dels penyistes, dels presidents de penyes, s'ha vist que segurament el que anava explicant el president Laporta, segurament també avui s'ha explicat moltes coses del que és tota aquesta relació que el club estava mantenint amb les penyes, tot aquest contrapoder que estaven suposant les penyes i que volien seguir suposant les penyes. De fet, el president Laporta ha dit que en campanya se'l volia obligar a firmar un acord perquè aquest conveni entre el club i la confederació durés els propers 10 anys. Per tant, ja no és... Volien seguir mantenint aquest poder, i les intervencions que s'ha vist que clarament s'hi estaven jugant alguna cosa i no s'hi jugaven al seu barcelonisme, perquè el barcelonisme és i se sent, i al final les coses pel Barça s'han de fer no perquè hi guanyis o perquè hi puguis guanyar X. I avui semblava que moltes intervencions, més que jugar-se al barcelonisme, s'hi jugaven alguna més monetari, perquè el president també ha explicat que els càrrecs de la Confederació Mundial de Penyes eren remunerats. Per tant, mentre que el president i la seva junta no tenen càrrecs remunerats, hi havia gent a l'assemblea, a la Confederació Mundial de Penyes, que sí tenia un sou remunerat. Per tant, sí cobrava per fer els actes, sí cobrava per dir que representava el Barça. Per tant, avui, tot amb aquesta pèrdua de la votació, no es podrà trencar aquest contrapoder que suposen aquesta Confederació Mundial de Penyes amb el club. Perquè al final el problema no és que les penyes existeixin. Les penyes són un eix vertebrador important al territori del barcelonisme. El problema és que els penyistes puguin tenir privilegis que no tenen els socis del club. Estem parlant que el moviment penyístic té, entre els penyistes, hi ha menys del 10% dels socis del club. I aquests menys del 10% dels socis del club tenen privilegis que no tenen la resta de socis del club. Per tant, per exemple, quins privilegis tenen? Els seus 30 representants de la Confederació Mundial de Penyes són compromissaris vitalicis. Per tant, sempre, cada any, cada assemblea són compromissaris. Per tant, aquí, i a més també el president Laporta ha explicat que molts d'aquests tenien càrrecs remunerats, com hem dit. Per tant, tenien privilegis en forma de drets, més drets de participació que no pas socis del club,
que tenen, perquè recordem que els compromissaris, la resta de socis són per sorteig, i a més tenen o poden tenir o podien tenir un rèdit econòmic del seu barcelonisme. I això és el que no es pot permetre. I avui, tot i que segurament a la Junta de Joan Laporta i al president se'ls ha de dir que segurament aquest discurs explicat amb molta claretat i amb bastanta duresa quins són aquests privilegis que estava tenint aquestes penyes i aquesta Confederació Mundial de Penyes hauria d'haver arribat abans, perquè segurament aquest clima que s'hagués creat si s'haguessin sabut aquests privilegis abans, segurament potser hagués facilitat que avui aquesta votació hagués acabat tirant endavant, per bé que no s'ha guanyat, no s'ha obtingut aquest 66% per 2 vots, però segurament si s'hagués explicat abans què passava, per què el Barça ha destinat 10 milions en els últims 3 anys a aquesta Confederació Mundial de Penyes, en què s'han destinat aquests diners, si el Barça realment pot saber en què destina aquests diners la Confederació Mundial de Penyes, o són uns diners que es donen perquè la Confederació Mundial de Penyes estigui al costat de la Junta que hi ha. Això segurament si s'hagués explicat abans, segurament hagués estat més fàcil que aquesta votació s'hagués guanyat. Tot i que cal tenir molt clar que al final el tema és que avui, com s'ha vist en totes les intervencions, hi ha gent que s'hi juga molt i no s'hi juga el seu barcelonisme, s'hi juguen els seus diners. Per tant, i aquí caldrà que aquesta Junta, si vol acabar traient aquests privilegis que no haurien d'existir, el cap soci del Barça hauria de ser diferent d'un altre per ser o no penyista. Tothom pot ser penyista i el penyisme, les penyes són, com dèiem, un eix vertebrador, però això no pot suposar que aquestes persones tinguin més privilegis que la resta de socis del club. I això avui, amb la pèrdua d'aquesta votació, no podrà ser possible, però està clar que s'instal·larà, segurament, hi ha d'haver aquest debat entre el barcelonisme de per què aquests penyes i aquesta Confederació Mundial de Penyes tenen que tenir privilegis, perquè no els poden tenir ni en forma de gent que vagi a l'assemblea, ni en forma d'entrades, ni en cap altra forma. Per tant, segurament no hi haurà aquest canvi estatutari, però segurament s'obrirà un debat molt necessari en el barcelonisme i qui sap si en el futur hi pot haver-hi aquest canvi estatutari i en aquest canvi en la relació, perquè més enllà de res, al final el que estava fent el Barça era simplement eliminar un intermediari que el que feia era cobrar per estar entre el Barça i les penyes, i la relació entre el Barça i les penyes hauria de ser directa, com proposava la Junta. Esperem que en el futur pugui ser aprovat que aquest canvi de relació i que no hi hagi intermediaris pel mig.